Hola, me dic Júlia Corbella Pasqual i tinc 6 anys. I ara us explicaré una miqueta el llibre de Una capsa de secrets, de la Montse Mimó. Aquest llibre va d'un nen que no pot anar de vacances amb la seva família perquè tenen que operar la seva àvia Cesca. I abans de marxar de colònies, l'àvia Cesca treu de la tauleta del dormitori una capseta amb un secret a dins. I aquest llibre m'ha agradat perquè a les colònies la gent fa molts amics i perquè surt un ruquet molt mono. I us lo recomano perquè és molt bonic. Adeu.